Llavors, per la guerra ens donaven com una xiclina o el pla de la guerra. Ens van donar, ens donaven ous i portellàvem i arròs. Amb la guerra ens donaven, la guerra ens donaven una cosa, una mica de... De what? Un pa, un panet, que no sé de què era, petits, i bacallà, o cafè, ous, cansalada, i ara... Bueno, ens donaven colònies, poca cosa, perquè a vegades havies de tirar el bacallà perquè era dolent. Ai. Sí, ja sé quan passar de coses, ja. Aquí el sortir, a la porta gran, i el sortir, ja avui em deia el local i ja donava el lot. Mira, venien dos que eren els amics a la fàbrica, bueno, dos que no eren res, que eren uns treballadors, tot amb un plegat em deien, preu els tres, que hem de fer guarda. Un mitin. I ho feien, un mitin, un qualsevol amo, no. Abans de que se'n torni a podrar els burgets, i calarà foc. I ho van fer-ho. Van calar foc a la fàbrica. Quan van tornar a venir a treballar, els treballs eren tots rovellats perquè hi plovia, clar. La van cremar. Ho van dir i ho van fer. Però sempre n'hi han estats. Així com ara hi ha sindicats abans també, hi havia gent que, mira, els que portaven tot el dos eren. No me'n recordo com se deia. La velleta n'era una, oi? La velleta, no era una d'aquestes? No, que eren dos homes els que feien. Sí. En Jopi, un era en Jopi i l'altre, no me'n recordo. Dos, eren dos que venien i deien, va, vinga, pareu els pares que hem de fer. I ens feien allà una pràctica, que abans no se n'apoderien els bolxets i fumarien foc.